La centrada de Dembélé al primer pal, buscant Busquets, el rebot torna a ser pel francès, que ara centra amb l'esquerra, la centrada és bona, la rematada, gol! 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 D'un central que té ànima de davanter, el seu nom Gerard, el seu cognom Piqué! Gol, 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 gol del Barça! Gol de Gerard Piqué, el central amb ànima de davanter. La primera centrada de Dembélé no era bona, la segona amb l'esquerra és excel·lent, la posa a la frontal de la petita i la rematada de cap potent, inapel·lable, de Gerard Piqué, picant la pilota. Senjo la toca, però no pot evitar el gol. Gol del Barça, gol de Gerard Piqué, 36 de la primera, Barça 1, Villarreal 0. Ara l'ha baixat bé Alenyà per Messi. Messi per Alenyà, Alenyà davant del porter, pica la pilota, gol! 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 I mocador de Carles Alenyà. Gol de Carles Alenyà, que rep la pilota al mig del camp, la deixa pel millor del món. Messi aixeca el cap, filtra una pilota, aprofitant el desmarcatge en profunditat d'Alenyà, que veu la sortida del porter, pica la pilota amb l'esquerra i supera Senjo. Gol del Barça, picadeta de Carles Alenyà. Barça 2, Villarreal 0.